que entre el 2003 i el 2011 vam estar constituint la comunitat, vam posar en marxa el sistema i d'alguna manera vam trobar resposta a tots els governs que en aquell moment passaven per la Generalitat i vam arribar, pràcticament després de tots els estudis, després de tots els projectes, vam arribar a adjudicar la primera obra, que seria la captació, que és aquí detrás d'esta finca que estem ara en aquest moment, la captació i la impulsió de la primera base. En un pressupost de 17 milions d'euros, aprovat pel govern de la Generalitat, se va suspendre, les empreses ja estaven pràcticament instal·lades aquí al territori per a operar i es va parar. Hem estat 12 anys parats, no s'ha fet res, no hem fet res, els governs no ens han respost, nosaltres hem continuat insistint, hem continuat burxant, però la veritat que en aquest moment estem en un moment una mica més dolç. Hem trobat, en el govern actual, hem trobat una resposta positiva. Sembla que hi ha voluntat per part del govern de la Generalitat de posar-lo en marxa altra vegada. De fet, ja portem un parell de mesos treballant en el Departament d'Agricultura, que ens ajuden a marcar la trajectòria que hem de fer d'ara per avant i també ens estan ajudant a la comunicació que hem de fer entre els propietaris de les finques, perquè els dic que convocar una junta que la farem al mes d'abril, els enviem la fulla d'adhesió al REC, que aquesta és la més important acció en aquest moment. Quina és? L'adhesió. És a dir, la força que realment hem de tindre la comunitat de regants, en independència que hem aplanat el camí fins aquí, és l'adhesió dels propietaris. És a dir, d'aquí jo aprofito aquest altaveu per fer una crida als propietaris per a que s'adherisquen al REC. No, en aquest moment s'ha de refer tot, perquè això s'ha quedat completament anul·lat. Primer perquè ha passat un temps, els projectes s'han de reactivar. Estem parlant en aquella època d'un projecte de 100 milions d'euros, dels quals 17 eren la primera partida, que era per a la captació i la impulsió de la primera bassa, i en aquest moment això s'ha quedat anul·lat completament. Serviran els projectes perquè hi ha molta feina feta, però s'ha de reactivar novament. Que s'aprofiten si convé, perquè ara no serà per falta de pressupost, tenim els fons nuclears, no? Estem parlant de projectes tractors, estem parlant d'empreses, no? Com a Montroig en bateries o Cronospan aquí baix a Campredó. Nosaltres creiem que un projecte tractor, no? I més ben dit, seria posar en marxa este REC, tenint assegurada un finançament i no tindria problemes com va tindre, no? Farà 10 anys, com dirà el president, no? Que això es va començar a executar i per problemes econòmics no va tirar avant. Estos problemes no els tenim i per tant nosaltres creiem que este REC al mes de juny tindria que estar ja damunt la taula i començar a caminar, perquè l'òrgan de govern, si no passa res, l'òrgan de govern dels fons nuclears d'aquí del territori, té que tindre en marxa ja el pressupost i posar-ho, no?, a funcionar. Per tant, creiem que no es tindria que demorar més del mes de juny a que este REC comencés a caminar i sigués una realitat pel territori.